passar una sèrie de proves on haureu de fer una classe de dansa, de cant i d'interpretació amb les nostres professores Rachel, Catherine i Laila. Elles seran les encarregades de decidir qui de vosaltres està més capacitat i capacitada per fer el paper de Denny i de Sandy, d'acord? Moltíssimes gràcies, molta sort i ens veiem a la final. Estic molt nerviosa, no sé si això em queda bé. Que no, tia, tranquil·la, vas genial. Calma, no tinc massa temps. Tu, posa la música. 3, 2... Tu, para la música. 4 ulls. Fora la meva classe. Ets un estor per la meva vista. Tu. Gràcies per no fer-me sangrar els ulls. Tu i tu, bé. I tu. Maquillo. Com sigui. La pròxima vegada, abans que arribi jo, estira una miqueta. Estàs rígid com una taula. Vale. Tornem. Posa la música. 3, 2, 1 i... Il·luminant el cel. Si ets l'avi preparat, segur que trobaràs a qui tu esperes. Vale. Per què has parat? És que no puc, no surt. Com que no pots? Però si tens molt bona veu, només has de confiar una mica en tu. Home, bona veu. A veure, nois, jo estic aquí per ajudar-vos i trobar a la millor Sandy i al millor Denny. Però que si no és el vostre paper, no passa res. Vosaltres l'únic que heu d'estar és calmats i tranquils, sabent que ho fareu bé i intentar donar el millor de vosaltres. Vinga, va, nois, anem un altre cop. Denny, què hi fas aquí? Necessitava veure't. Ets tan diferent quan estàs amb els teus amics. Ja, és que quan estic amb els meus amics és diferent que quan estic amb tu. Sandy, vols el meu anell? No sé què dir, Denny. Doncs digues que sí. Està bé. Molt bé, nois. Ho heu fet genial, de veritat. Què hi fas aquí? Necessitava veure't. Ets tan diferent quan estàs amb els teus amics. T'he portat un regal. Un anell? Sí, em vull casar amb tu, Sandy. Però no sé què dir. Coses. Tu ho fas amb massa intensitat. Ho estic fent malament. No, ho estàs fent molt bé, però et sobra. I a tu et falta aquesta intensitat, saps? La Sandy és com el vent, és dolçor, és la llum. I tu ets com la foscor. Però ho hem fet molt bé. Doncs a mi em semblen tots uns inútils. Home, no diguis això. Tots han donat el millor d'ells mateixos. Pues si això és donar el millor d'ells mateixos, no vull veure què és el pitjor. No diguis això, que ho han fet tots molt bé, però només vols destacar. Sí, jo només he vist com les dues de les energies connectaven. Haurem d'escollir els dos menys pitjors. Llavors, estem totes d'acord amb el veredicte? Sí. Hola, em dic Matthew i aspiro al paper de Denny Zuko. La veritat és que m'he sentit bastant bé, sobretot si la meva classe no sap res actuar. Soc la Sara i aspiro al paper de Sandy. He vingut amb la mentalitat de que si surt el paper, surt. I si no, no em passa res. Aquí tots són nens barrejant i boniquejant pel paper. Hola, el meu nom és Mimi i soc aspirant a Sandy. Ja, jo m'he sentit bé, com hauria de sentir si no molt segura de mi mateixa, com sempre. Hola, em dic Daisy i ara mateix estic una mica nerviosa. Tinc por de fer-ho malament i no poder aconseguir el paper. Hola, em dic Kevin i aspiro al paper de Denny Zuko. Bueno, a les classes m'he sentit que estava molt nerviós, que no podia dar el 100%. Bueno, mi nombre es Olivia. Els amics, bé que tinc totes les possibilitats d'aquesta classe, m'he dit superacollida, a més que he fet una mica el Matthew, que majo. Hola, em dic Chris i aspiro pel paper de Denny Zuko. M'he sentit molt bé, no tan nerviós com els altres perquè, bueno, a veure,
Moltíssimes gràcies per haver arribat fins aquí. Després de valorar totes les proves d'interpretació, cant i dansa, hem decidit que els nostres protagonistes per la nova temporada de Gris seran